ansietat, depressió i demència són cada dia més freqüents a les consultes. Els psicòlegs alerten que els trastorns mentals es disparen en època de crisi. Aquestes i altres preocupacions s'han posat en comú durant aquests dies al Congrés de Psicologia Clínica i de la Salut que acull la UIB. Una de les novetats editorials presentades aquí ha estat el llibre Felicitat Flexible, on es descriu com la ment fa esquemes rígids que ens impedeixen ser feliços. Parlem com si tinguéssim la veritat. La hipòtesi no vol dir que per mi és un exemple. Tothom veu molt clar el que ha de fer aquella persona, però molt poc clar el que veu ell, no? I una miqueta el que intento és que ens en donem compte realment de los rígids que som, perquè si logrem veure aquestes rigideses de vegades amb algunes creences, amb alguns valors, i logrem flexibilitzar-les, de sobte la vida és com molt més còmoda. Cada vegada vivim més i més ràpid. Menjam sense gaudir del menjar i no aturam de rebre inputs per consumir productes. Els psicòlegs ens adverteixen que hem anat massa enfora. En un món, diguem, on el consum és... se consumeix tot, i jo crec que a nivell psicològic consumim, les persones consumim fins i tot les emocions, no? I les emocions no n'hi ha que consumir, n'hi ha que viure-les, gaudir-les. Aquesta és la tendència de la psicologia actual, fer entendre als pacients que si es marquen uns objectius vitals simples i coherents, tindran menys risc de patir trastorns. Experts i estudiants analitzen el present i el futur d'aquesta ciència al 6è Congrés de la Societat Catalano-Balear de Psicologia, que es clausura avui. Al contrari del que es podria pensar, la crisi fa que els psicòlegs tinguin menys feina. I és que les circumstàncies adverses desperten l'anomenada resiliència, la capacitat de resistir les dificultats amb flexibilitat. Una habilitat que s'amaga quan creix el benestar. Els nostres avis, per exemple, no se deprimien ni tenien ansietat, perquè probablement treballaven de sol a sol i no hi havia possibilitat de tenir aquesta, ni tan sols de pensar que tenien aquesta patologia. Per tant, efectivament és una cosa que tenim que mirar, no? Quin efecte té la nostra situació actual, el nostre benestar, en l'efecte sobre el nostre comportament. Aquest congrés celebra una de cada tres edicions a les Illes.